Les escoles tornen a l'activitat docent després de l'aturada durant les festes de Nadal. A l'Escala, l'Escola Empúries ha obert les portes amb il·lusió i ganes de tirar endavant aquest segon trimestre, malgrat les dificultats i la incertesa que els provoca la pandèmia del coronavirus i la situació actual. N'ha parlat la seva directora, Carme Pérez. Hem començat tots, no en tenim cap grup confinat, de moment hi són tots, falta algun nen esporàdic, però molt poquets, que estan malalts, ens han trucat les famílies, casos concrets. Sí que tenim una mestra que és positiva i estem a l'espera d'arribar a la baixa i que tinguem un substitut. Com ja han fet durant el primer tram del curs, es segueixen totes les directrius del Departament d'Educació, però els preocupa poder mantenir la ventilació actual de les aules en plena onada de fred i esperen un nou protocol anunciat pel Departament que de moment no ha arribat. Nosaltres tenim les aules ventilades, però clar, la ventilació ara a l'hivern és més difícil perquè fa fred. Teòricament, avui sortia ahir el conseller va anunciar que teníem un protocol nou de ventilació, però de moment no ha arribat a les escoles i estem a l'espera. També estan a l'espera dels cribratges dels mestres i personal del centre. És lògic, no?, després de tants dies de vacances, que ens diguin que els cribatges els començarem a fer a partir de l'11. Nosaltres creiem que ja que el dia 8 no vam poder començar perquè es mesurava que millor evitar el contacte dels grups bombolla i deixàvem uns dies més, doncs ja que el dia 8 havíem de començar, doncs els mestres venir als centres i poder-nos fer les PCRs i així dilluns començar tots nets, sabien que cap som positiu, asimptomàtic, no? No sé, és una mica d'incongruència. Amb tot, ganes i il·lusió per aquest trimestre que comença. Ganes de tirar el trimestre endavant? I tant, som conscients. Estem contents perquè no hem hagut d'utilitzar els dossiers que vam enviar cap a casa perquè no estem confinats, també contents, però molta incertesa. No sabem què passarà ni com evolucionarà. Clar, sentir les notícies de la televisió t'espanten, no? Perquè cada vegada hi ha més casos, les UCIs estan més plenes. No ho sabem, no sabem cap on anirà. Ganes de que tot tiri endavant? Sí, moltes. Per la seva banda, l'Institut El Padró ha començat també el curs sense cap grup confinat i valoren positivament haver endarrerit uns dies l'inici del trimestre. Ho ha explicat la seva directora, Maria Rosa Albert. Bé, de moment hem tornat bé, no tenim cap grup confinat. Sí que tenim alguns alumnes que, en previsió perquè han estat en contacte amb algun positiu, han hagut d'allargar l'estar-se a casa i començaran més tard aquest trimestre. Però jo crec que ens ha anat bé el no començar el divendres que es havia de començar, sinó començar el dilluns, ha donat més marge això que si hi havia algun cas es pogués quedar a casa, estar uns dies més sense contacte, i de moment estem bé, a veure al llarg de la setmana si es va destapant altres casos o continuem així amb tothom a l'institut. Pel que fa als cribratges als docents i personal del centre, igual que l'Escola Empúries, resten a l'espera de les indicacions dels gestors Covid. El departament ens va informar que ara, a partir de l'11 de gener, ens donarien instruccions perquè tots els docents es fessin un cribatge, que se l'havien de fer ells mateixos en el centre, i llavors estem esperant la trucada, ens han de trucar els gestors Covid, que són qui ens diran quina data proposen per fer-nos el test. D'altra banda, els alumnes de primer i segon de batxillerat han hagut d'adaptar els horaris per tal de reduir la mobilitat al centre i fer un dia de classes a distància. Bé, doncs a batxillerat el mes de desembre se'ns va demanar que intentéssim de reduir la mobilitat d'aquests grups, llavors a partir del pont de desembre vam intentar que tant primer com segon de batxillerat hi hagués un dia a la setmana que fessin telemàticament, des de casa feien la formació, i llavors ara se'ns ha demanat que fins que canviï la situació que mantinguem amb aquest dia de, no és confinament, però bé, que fan la formació des de casa. Llavors els dilluns el primer de batxillerat es queda a casa i fa les classes igualment, però des de casa seva, i els divendres el segon de batxillerat. Amb això reduïm una mica l'ocupació i la mobilitat a l'institut. En acabar el primer trimestre, la valoració va ser força positiva per part de tots els centres educatius escalencs i ara esperen mantenir la tendència i haver de confinar el menor nombre possible d'aules durant aquest pròxim trimestre.